l'esport va pel moviment, me trobo més descansada, si a vegades arribo nerviós o surto amb el cap blanc, que això va molt bé, a més del moviment, per tot. Va bien per la salut i per les piernas, que me duelen mucho y con el ejercicio me duele menos. Va molt bé, una mica de ejercici, i el metge ja no l'han dit, que tenen que fer una mica de esport, i jo vinc aquí i vinc molt bé, molt bé. Et mous, et va bé pels ossos, i bueno, no sé, sembla que estàs més, una miqueta més àgil, que no... Quan si estàs a casa, que fas molta feina, però no, no és el mateix. A mi m'agrada molt anar, mentre pugui aniré anant, sí. Echamos este rato, nos divertimos un poquito, la professora nos lleva muy bien, y es por los únicos motivos que... Hacemos baile, hacemos piscina y hacemos gimnasia. Jo crec que la Setmana de la Gent Gran nosaltres de l'Ajuntament col·laborar al màxim perquè es puguin passar estones divertides, que s'agrupin, que s'ajuntin entre ells, que puguin parlar i que puguin passar-s'ho bé. Realment aquesta setmana ha de ser d'això. I avui hem tornat a veure un altre cop un altre esforç més que han fet i que realment ho fan per ells i perquè la gent vegi el bé que s'ho passen. Què menys que dedicar una setmana amb els nostres grans, la nostra gent gran, que ens han estimat tant, han fet tant per nosaltres i nosaltres li tenim com a mínim que donar-li el suport.